Ja havíem vist que un imant ens crea un camp magnètic i també havíem dit que els camps magnètics sempre estan associats a càrregues elèctriques en moviment. Per tant, les càrregues elèctriques en moviment ens generen un camp magnètic. Un corrent elèctric no és més que un moviment de càrregues elèctriques, concretament un moviment de translació, i per tant també ens generarà un camp magnètic. Vegem-ho amb un exemple. Suposem que tenim un conductor rectilini, aquest d'aquí, que jo suposaré infinitament llarg, però naturalment aquí a la pissarra no el puc dibuixar infinitament llarg, per tant ens conformarem en veure'n només un trosset, i que per aquest conductor hi faig passar una intensitat de corrent elèctric. Recordem que en el sistema internacional les unitats de corrent elèctric són els ampers. A veure, nosaltres ja sabem que si el sentit del corrent és cap aquí, en realitat el que passa és que els portadors de càrrega, que són els electrons, es mouen en sentit contrari, o sigui, tenim una sèrie d'electrons que s'estan movent cap aquí. Però als nostres efectes, matemàticament, és equivalent a considerar que tenim unes càrregues positives que s'estan movent cap aquí en el sentit convencional del corrent elèctric, que és el que he representat aquí. Una altra manera de representar aquest sentit del corrent elèctric és amb un puntet aquí, amb un puntet indicant que la intensitat surt, o sigui, vist per sobre, això seria, tenim el conductor aquí i dibuixaríem aquí un puntet al mig per indicar que la intensitat surt. En canvi, vist per sota, com que la intensitat, entra, la intensitat de corrent, si ho miréssim per sota el que hauríem és el conductor i llavors hi dibuixaríem una creueta per indicar que la intensitat entra a la pissarra. Aquí surt de la pissarra, aquí entra a la pissarra. Doncs bé, com seria el camp magnètic que ens genera aquest conductor? Doncs bé, jo l'he volgut representar d'aquesta manera, amb aquests com discos de línies de força, entenent que la intensitat de corrent va cap aquí, de manera que ja sabem que, fixeu-vos que són tancades, aquestes línies de força, perquè les línies de camp magnètic sempre són tancades, i també fixeu-vos que he posat unes fletxetes, sempre quan dibuixem línies de camp posem fletxetes per indicar el sentit. Recordeu, que el vector inducció ha de ser tangent a les línies de camp, el vector intensitat de camp magnètic, per tant, aquí, per exemple, tindríem un vector inducció així, que seria tangent, en aquest punt seria tangent a la línia de camp, B, o, per exemple, en aquest altre punt, també tindríem un vector B tangent. Fixeu-vos que el dibuixo més llarg, perquè el camp és més intens, ja que he dibuixat les línies de camp aquí com més a prop, més juntes. I aleshores el que us podeu preguntar és, si ens ho mirem per sobre, per què he dibuixat aquestes línies en sentit antihorari. Bé, tenim una regla que es diu la regla del cargol o la regla del tirabuixó. Suposem que nosaltres tinguéssim un cargol, d'acord? Un bis. Ho podríem fer amb un tirabuixó, amb un llevataps, un cargol. Si nosaltres volguéssim si nosaltres volguéssim moure aquest cargol cap amunt, o sigui, en el sentit de la intensitat elèctrica, el que hauríem de fer és descargolar el cargol. Per tant, ens coincideix el moviment cap amunt del cargol amb precisament el moviment de rotació en sentit antihorari de les línies de camp magnètic. I això és el que es coneix com regla del cargol. Naturalment, si la intensitat anés cap avall, el que hauríem de fer és cargolar el cargol i, per tant, invertir el sentit de gir d'aquestes línies de força. A veure, una altra manera que tenim de veure-ho és amb una regla que coneixem com regla de la mà dreta. Jo portaré un dibuix d'una mà dreta aquí a la pissarra i suposaré que aquesta mà dreta m'està agafant el meu conductor. Aquest és el meu conductor, la mà dreta m'està agafant i la intensitat segueix el sentit cap on apunta el meu dit polze de la mà dreta. Aleshores, si assimilo les puntes dels dits amb el sentit del vector
inducció, o sigui que les puntes apunten cap al sentit del vector inducció, veig que he de dibuixar les línies de camp seguint els dits precisament en sentit antihorari. És clar, si la intensitat anés cap avall, hauria de posar el polze cap avall en el sentit de la intensitat i veuríem que hauríem de dibuixar aquestes línies de camp a l'inrevés. Una altra manera més simplificada de representar això seria, per exemple, jo tinc el meu conductor aquí, pel qual circula una intensitat en aquest sentit, una representació en dues dimensions faré ara. Veiem que aquí el camp magnètic entra a la pissarra, per tant ho dibuixaria amb creuetes. Fixeu-vos, creuetes que hauria de dibuixar cada cop més separades. I aquí, com que surt de la pissarra, hauria de dibuixar amb puntets. El camp magnètic l'hauria de dibuixar amb puntets, també cada cop més separats. Més avall, el següent disc, diguem, faria exactament el mateix. Dibuixaria les creuetes per indicar que el camp magnètic, el vector camp magnètic, entra a la pissarra i aquí uns puntets per indicar que el camp magnètic surt de la pissarra. Seria una representació bidimensional alternativa. Però bé, que ja hem vist la direcció i sentit del camp magnètic, però quina és la magnitud del camp magnètic? Doncs bé, la magnitud del camp magnètic en el cas del conductor rectilini infinitament llarg és mu, que és una constant de la qual ja parlarem, per la intensitat de corrent partit per 2πr, on r és la distància del punt considerat al conductor. Per tant, r aquí seria, en aquest punt seria aquesta, aquí seria més llarga, la R. Fixeu-vos que com que el camp magnètic és inversament proporcional a la distància, doncs lògicament aquí el vector inducció seria més petit i aquí el vector inducció seria més gran. I bé, doncs ja tenim una expressió per calcular la magnitud del camp magnètic creat per un conductor rectilini infinitament llarg.